Primer de tot agrair la possibilitat de compartir amb vosaltres per no caure en el síndrome de l'impostor. Evidentment, vinc de les arts escèniques, tot i que sí que és veritat que tinc una certa experiència també en consultoria en temes vinculats a museus. Vull dir que alguna cosa, però inevitablement si dediques al tema de com connectar amb els públics, la mirada intenta no ser curta i específica, sinó el més transversal possible, perquè de fet en la sessió anterior ja han sortit temes que segur que nosaltres posarem també sobre la taula. Aquesta necessitat de transversalitat, de no pensar específicament en el nostre subsector o sector específic, sinó mirar d'una manera molt més àmplia. Jo volia fer una matització, en tot cas, del títol d'aquesta taula, perquè és com atraure a nous públics i matitzaria què vol dir atraure. És a dir, per què volem atraure públic? Primer de tot, què és el que volem, què és el que pretenem, que poden ser objectius diversos, però això és part de la clau d'alguna manera de com gestionar aquesta possibilitat d'atracció. I després, i ho has dit tu ara, vull dir que no confondre nous públics amb públic jove. Vull dir que la immensa majoria de la gent no ha anat mai a una galeria d'art i no anirà. És a dir, allò, el lecho de muerte, no crec que ningú digui ja sé que m'ha faltat a la vida, no he anat a una galeria d'art. Però el mateix passa amb el teatre, la immensa majoria de la gent no va al teatre mai i no passa res. Això en el fons és fantàstic, perquè es vol dir que tenim molta feina per davant i tenim possibilitats de treballar-ho, però que primer desmuntem, en tot cas, quan estem parlant des d'una posició d'un sector en concret, pensem que tothom és com nosaltres i necessitem una certa abstracció i una certa separació. Jo crec que un dels principals factors per poder treballar els públics és una escolta contínua, absoluta, tant dels públics com dels no públics. M'explico, és a dir, és important saber el per què sí, però també saber el per què no. És a dir, per què, per molt que fem coses gratuïtament, doncs igual resulta que el preu no és tan decisiu com ens imaginàvem. Vull dir que tenir d'alguna manera aquesta constància, i per mi màrqueting, i tu vens del món del màrqueting és això, és posar l'orella, és escoltar i a partir d'aquí establir relats en plural diferents a públics diferents als quals pensem que nosaltres podem generar no sé si una necessitat, però com a mínim possibilitat, una experiència que en molts casos implica també sociabilitat i això és un factor també important. És veritat que el fet d'admirar, percebre, rebre una obra d'art pot ser, evidentment, un component individual obvi, però també pot generar possibilitats de sociabilitat amb altres persones. Llavors, en aquest camp, diguem-ne, tenint en compte aquests factors és quan pots començar d'alguna manera a establir estratègies per abordar justament com et relaciones amb els públics. Jo sempre començaria coneixent els que tinc i entendre el per què sí, i a partir d'aquí veure els que no, per intentar imaginar-me el per què no. I apuntar cap a què és el que vull realment, que no és una qüestió de vegades de volum, no és una qüestió de tenir més gent, sinó de potser apuntar a la gent que realment penso que el que jo ofereixo li pot ser rellevant i interessant. Bé, en el cas de les arts escèniques és com molt transparent, és a dir, vosaltres publiqueu el número d'espectadors que hi ha i fins i tot hi diferencieu els tíquets que s'han vengut, dels espectacles, fins i tot de les invitacions. I per tant hi ha una espieta que trimestralment, o no sé si és trimestralment, però setmanalment, però es publiquen i es fa com un informe. Recordo en el seu moment que ens passàveu aquests informes i per tant veieu molt clar, per exemple, la xifra dels 3 milions d'espectadors, que era una xifra clau, diguem-ne, on arribar, però hi havia molta transparència respecte a això. En el cas de les galeries és més difícil comptabilitzar i jo no em consta que hi hagi dins de les associacions un còmput del que seria el número de visitants que venen a les exposicions. Per tant, ens és difícil saber si aquest any s'han vist més a les exposicions que altres anys. És a dir, aquesta transparència de les arts escèniques creus que és un element clau per poder treballar els públics? Sí, no és suficient, tal com està plantejat ara mateix. Nosaltres tenim un avantatge i és que l'intercanvi i el contacte amb els nostres usuaris, us diria que pràcticament el 90% de les entrades que es venen a Barcelona són online, amb la qual cosa, com a mínim, tens l'email del comprador, amb la qual cosa ja pots establir un vincle de connexió. Però no és complet per una qüestió que també és òbvia, perquè el que tenim són dades
per teatres, no tenim dades compartides. És a dir, el Pepe Zapata ha anat a comprar entrades al Mercat de les Flors i després ha anat a un teatre, al Teatre Romea, no sabem si és la mateixa persona o no, perquè cada teatre té les seves dades. Això és molt difícil d'aconseguir. En algun cas, a Londres fins i tot es va aconseguint una part dels teatres de Londres que compartissin les seves dades, amb tot el que suposa de protecció de dades de les persones. Però això sí que permetria, d'alguna manera, una transversalitat, en aquest cas, dintre del mateix sector. Les sales de teatre de proximitat, on el Teatre Batega, han començat justament creant una entitat pròpia compartida que com a mínim els assegura poder fer campanyes de comunicació compartides també, perquè tenen molt ben identificat que els seus públics són pràcticament els mateixos. Gent que teatrera, de fet la majoria de campanyes es basen en aquest concepte de teatreros, gent que li agrada, que va assiduament al teatre, que li agrada el teatre independent, que li agrada el teatre allò més contemporani. Ostres, doncs anem a focalitzar-ho i anem a compartir recursos i els públics clarament hauria de ser un dels principals recursos a poder compartir. Parles de teatreros, aquest és un programa que neix dins del Romea, si no m'equivoco, i que es fa explícit, diguem-ne, d'una comunitat i com es treballa en una comunitat, no? Com es treballa en una comunitat tan específica, sigui del teatre o sigui d'una galeria d'art? Els has d'incorporar d'alguna manera al teu dia a dia. És a dir, aquesta escolta activa que us deia, que acaben sent, puc confessar que en el meu cas és obsessiva. Jo quan estic a algun dels nostres teatres suposadament fent d'espectador, no, estic pendent de veure si realment les reaccions del públic són com jo m'imagino que han de ser, estàs pendent d'alguna manera de què és el que passa, de l'energia que es crea, però has de poder incorporar d'alguna manera la veu dels públics d'una manera conscient i conseqüent amb el teu dia a dia. Nosaltres, per exemple, des de la temporada passada tenim a cadascun dels teatres el que anomenem un Consell de Públics, que el que fa és reportar de manera continuada, els convidem a tot, a canvi de que ens donin informació continuada, que ens donin inputs, no només de la programació artística, sinó també del que és el servei que els podem oferir, l'atenció, les activitats paral·leles que podem fer, com els arriba la informació, tot el que conforma d'alguna manera l'experiència des del principi fins al final. Incorporar-los d'una manera, i llavors ser conseqüents, perquè és probable que t'estiguin criticant o t'estiguin posant en dubte qüestions que ataquen a la línia de flotació. Això no vol dir que els hi hagis de donar la raó tampoc, però sí, òbviament, tens allà una posició privilegiada d'input de gent a la qual tu t'adreces. I a partir d'aquí pots acabar dissenyant propostes compartides que encaixin perfectament en perfils concrets que tu penses que poden ser públics potencials teus. Nosaltres ara, per exemple, hem acollit el Festival Rebels de Teatre Jove, que ja portava una certa trajectòria amb la qual havíem col·laborat, però ja l'hem incorporat directament a la nostra programació i això ens permet incorporar també aquesta veu dels joves d'una manera fefaent i que, de fet, la clau del festival és que ells participen activament. Això ho tenim claríssim. Si treballem amb els joves s'han de sentir partícips. Si no, és una visió paternalista del que estàs oferint i no s'ho senten seu. Més enllà d'influencers o campanyes que facis, que això també és evident que ho has de tenir amb un to, amb una comunicació molt concreta, amb un to específic, amb un relat, amb unes històries concretes, però la clau és que ells se senten partícips. Parlaves de públics potencials, però com els identifiques, aquests nous públics, pensant, per exemple, en una galeria d'art? És a dir, com passem de tenir visitants a tenir col·leccionistes? Com passem d'incorporar gent que no ha entrat en una galeria d'art a que entri en una galeria d'art? Per això deia abans que és important entendre què vol dir atraure, per què els volem. Clar, si algú em demanés parer, com és el que feu vosaltres, jo primer exploraria els territoris més propers, clarament. Què passa amb la gent que va als museus assiduament, la gent que està vinculada al món de l'art, d'una manera... Veure què és el que... com es respira, perquè l'experiència no és la mateixa d'anar a una exposició que d'anar a una galeria que té una connotació també de comercialització, el que sigui. Veure què és el que puc... com puc d'alguna manera tenir aquesta mirada el més transversal i horitzontal possible i veure com puc fer vasos comunicants.
I a partir d'aquí anar acotant, anar dissenyant. Jo començaria per aquí, fent com capes, com ones, i mica en mica anar i fer cates, fer proves pilot, que això sempre funciona, perquè pots fracassar i llavors no passa res, perquè el següent any igual l'idea és una altra cosa, però anar fent cates amb públics específics que considereu que poden ser... que no tot ha de ser el món de l'art, igual resulta que hi ha gent que està interessada en l'obra d'art com a inversió i això té un públic nou també que s'ha de treballar clarament. Home, doncs jo què sé, anem a parlar amb bancs que maneguen gent que té diners per fer inversió, doncs a veure si podem fer coses conjuntament, coses que segur que vosaltres ja heu pensat. Tenim les comunitats identificades. Com ens hi relacionem amb aquestes comunitats? Idealment que ells mateixos siguin la corretja de transmissió. La comunicació és bastant com l'aigua, vull dir, va sola. Vull dir, si tu intentes a vegades establir els canals de comunicació, igual això no et funciona. El que has de fer és formar part de la conversa. Ja que sé que queda com molt teòric, però tu ets un interlocutor més. Si formes part del seu univers, fantàstic, t'has incorporat, estàs allà dintre, tens una veu i pots intervenir d'alguna manera en els temes que els interessen en el seu univers mental. Incorporar-te a tu, no incorporar-los amb ells. Perfecte, si us sembla, donem joc i després entrem més en diàleg també amb la gent que hi han assistit. El Sergi Jonós dèiem que és l'actual director del MOCO, ell té una formació en administració d'empreses i per tant ve del món del màrqueting, del desenvolupament de negoci en sectors com l'esport, l'oci i el turisme. I per tant el que demanem és que ens comparteixi una mica aquesta institució com ha aconseguit destacar dins el que seria aquest ecosistema cultural barceloní. El MOCO s'inaugura, m'avanço jo si et sembla i llavors entrem amb les preguntes, el MOCO s'inaugura per primera vegada a Amsterdam el 2016 i després dels Països Baixos el 2021 els col·leccionistes Lionel i Kim Loxis van obrir una segona ubicació a Barcelona, ocupa l'espai del Palau Cervelló, al carrer Montcada, al costat del Museu Picasso. Ara també teniu una seu nova a Londres, al costat de Marble Arch, i per tant, diguem-ne, el MOCO és un projecte que va creixent. Exhibeix, dieu, obres icòniques de cèlebres artistes moderns, contemporanis i estrelles emergents, ho trec del web, diguem-ne, això, amb artistes com Banksy, Warhol, Basquiat, Dalí, Haring, Hearst, Kusama, Dalí, Murakami, i per tant tot és tot un univers d'artistes molt concret i teniu molt a prop el que seria aquesta cultura pop i aquest art digital i heu set els pocs espais que heu exposat a Barcelona, per exemple, NFTs. Ens interessa sobretot del MOCO, i aquí és una mica on volia anar, que teniu una identitat corporativa molt concreta, molt particular, amb molta personalitat i teniu un posicionament molt clar a nivell d'imatge. I per tant la imatge és un element clar que desafia d'alguna manera el que serien les normes tradicionals dels propis museus. El MACBA té una estètica molt diferent del que seria el MOCO i per tant entenc que també hi ha uns públics diferents als que aneu dirigit. El públic jove és un públic clau pel MOCO, només fa falta anar un cap de setmana a visitar-lo i veuràs que hi ha una comunitat... O entre setmana. Sí, o entre setmana també, però especialment, diguem-ne, quan no van a l'escola o a la universitat, diguem-ne que són moments en què el públic jove té més d'activitat i et dones compte que un dissabte a la tarda allò està ple de gent jove, fent-se selfies, interactuant, que és un tema que ha sortit en la sessió prèvia del Liceu. Vosaltres feu campanyes de màrqueting intenses en aquest sentit, comparat amb altres equipaments de la ciutat, és a dir, un arriba a l'aeroport de Barcelona i no es troba ni al MACBA ni al Mercat de les Flors, però en canvi s'hi troba retolat clarament el MOCO com un element clau de la ciutat de Barcelona i per tant entenem que aquesta mirada, aquesta manera de relacionar-se amb el sector cultural, de presència en l'espai urbà, dona una forta personalitat i fa que hi hagi una atracció de públics i els que hi hem anat donem fe que és un cas d'èxit. Sergi, explica'ns una miqueta com es fa aquesta comunicació des del MOCO, per què aquest element comunicatiu en la ciutat és clau? Jo que he desenvolupat la meva carrera professional en diferents sectors, però que tots ells tenen un tret en comú, que són negocis que estan fonamentats en l'activació de 3 palanques. 4, diria. Una, com tu dius, una marca forta, amb molta presència i amb una personalitat molt ben definida. 2, generació de tràfic
no? És a dir, atreure, tant sigui en un entorn físic com un entorn digital, persones que poden estar interessades en escoltar-te. Després, conversió, és a dir, posar el focus en com transformar aquest tràfic en euros, dòlars, diners, i l'altra variable que és preu mig, o alguns li diuen yield, que és quants diners soc capaç de generar amb un visitant. És a dir, la gestió d'aquestes 4 variables és fonamental i per respondre a la teva pregunta, el tema de la marca és un element important, en el sentit que és el primer ingredient que et fa connectar amb aquella audiència. És a dir, la marca Moco Museum, més enllà de la significat i la connotació que tingui en castellà, però que realment és una síntesi dels termes modern i contemporari, modern and contemporary art, és una marca que està pensada per respaldar una oferta en el mercat que és una aproximació desenfadada i divertida, interessant, relacionada amb el món de l'art, que és un món a vegades massa tancat. Jo no he treballat mai en el món de l'art ni la cultura. Jo he treballat en el món del turisme, he treballat en el món de l'esport, he treballat en l'àmbit dels parcs temàtics i ara des de fa uns mesos treballo aquí, però potser des de la meva ingenuïtat el que jo em trobo és que el que necessita això per funcionar és precisament una bona marca ben gestionada, un bon pla de màrqueting capaç de generar tràfic, uns bons mecanismes de transformació d'aquest tràfic en vendes, en venda d'entrades, però venda d'altres coses també. Venem esdeveniments, tenim una botiga, és a dir, tindrà un catàleg de productes i després que aquestes vendes responguin a un preu mig que nosaltres puguem encaixar dintre d'un pla de negoci. És a dir, jo també em sento una mica com el Pepe, és a dir, avui aquí tinc una mica de síndrome de l'impostor perquè m'infundeix molt de respecte al sector de la cultura i de l'art en especial i potser jo provinc d'un món que és una mica més banal o més mercantil, si vols. Però en el fons jo crec que tots aquí tenim clar que el que ens interessa és, en el vostre cas, vendre la major quantitat d'obres possible, que els vostres negocis funcionin i aquest, com se sol dir, és el the name of the game. Això va de negoci i jo crec que el Moco ha fet una lectura molt bona, el Quim i el Lionel, que són els propietaris i els fundadors, que no són realment gent de negocis, si us he de dir la veritat. És a dir, ells venen del món de l'art i del món del galerisme i del col·leccionisme i per tant ells són els propietaris de l'empresa i la veritat és que hi ha una certa bipolaritat, això que no surti d'aquí entre nosaltres, entre la gent que som gestors, que som professionals directius i que tenim una responsabilitat principal que és encaminar tot aquest dispositiu cap a la consecució d'uns objectius que estan en un business plan, però que en el fons el que hi ha aquí és això, és a dir, una empresa que ha muntat alguna cosa que el que pretén és ser un bon negoci, a més de projectar, en aquest cas, els valors, les idees d'uns fundadors que jo crec que són uns visionaris i que m'agrada molt, és a dir, que siguin percebuts com gent disruptiva i que han sigut innovadors. El Moco Museum el que pretén, com deia, és abaixar barreres, volem ser divertits, interessants, volem ser una introducció fàcil a l'art i estem totalment centrats en l'usuari, en el visitant. És a dir, tot el que es fa està pensat amb el visitant en el centre.
val? I com deia el Pepe, no? Pues és aquí, no? És a dir, jo crec que és des d'aquí on tu pots començar a construir doncs aquest diàleg, aquesta connexió, aquestes accions que siguin atractives, val? Per ser nosaltres qui ens acostem al públic i no només pensar què podem fer per atraure'ls. Després, si tenim temps, jo us explicaré una sèrie d'exemples, de coses que hem fet, que estem fent, que farem, i que van en aquesta direcció i que sembla que no haurien de ser coses que fa un museu seriós, que exhibeix obres que estan en un entorn una mica solemne, fins i tot, massa pel meu gust a vegades. Podria ser tot una miqueta menys transcendent. Explica alguna d'aquestes. Bueno, sí, jo la veritat és que m'he preparat aquí unes notes, dic, doncs mira, nosaltres fem, s'ha parlat molt d'influencers avui aquí, no? És a dir, jo no sóc molt partidari dels influencers d'entrada, però sí reconec que són uns vehicles molt a tenir en consideració a l'hora de prescriure una oferta cultural com aquesta. Nosaltres, en qualsevol cas, el que fem no és en realitat publicitat amb influencers, sinó el que fem són més esdeveniments específics, sense anar més lluny. Demà passat tenim un esdeveniment amb, per exemple, un influencer que té més de 400.000 seguidors, és una influencer del món del fitness, amb la qual hi haurà una sessió de fitness per 25 persones a dintre del Moco Museum a les 8 del matí el dijous, en la qual s'han apuntat més de 500 persones, que malauradament no podem encabir, però sí que 25 afortunats, majoritàriament afortunades, vindran a fer una classe de fitness en un entorn que realment no està pensat per ser una classe de fitness, i són persones que, més enllà de la classe de fitness en si, tindran una exposició a lo que és Moco Museum, a lo que és l'obra que allà s'exposa, i a més es produirà un esdeveniment que tindrà una amplíssima repercussió a través de la influencer organitzadora, que està encantada, d'altra banda, de poder fer alguna cosa diferent, original, innovador, trencador, i que per bé que d'entrada sembla que conceptualment no té molta relació, però resulta ser que sí que ho té. Des del moment en què nosaltres, quan vam publicar la possibilitat d'assistir a aquest esdeveniment, doncs es van apuntar tantes persones. Aquest és un exemple de coses que fem amb influencers. Nosaltres també hem fet acollir desfilades de la Barcelona Fashion Week, hem fet a nivell de xarxes socials, promocions, sortejos, reptes, a vegades que consisteixen també en coses que succeeixen dintre del museu com a activitats de descoberta. Nosaltres fem accions creuades amb altres establiments, pot ser, per exemple, una cocteleria de moda a la ciutat, o alguna cosa relacionat amb el món de la gastronomia i el vi. Nosaltres tenim un programa de membership per totes aquelles persones que decideixen abonar-se a Moco Museum i no només tenir accés de per vida gratuït als museus de Barcelona, Amsterdam i Londres, sinó també tenen preferència en ser convidats a determinats esdeveniments que nosaltres organitzem. Nosaltres tenim vinculació amb altres marques, per exemple, tenim una relació amb la marca Reebok, que equipa l'estaf dels nostres museus i a més ven els seus productes a la nostra botiga i a més entren en joc quan tenim esdeveniments en els quals tenen sentit. És a dir, per no avorrir-vos, jo crec que el que a mi m'agradaria transmetre és que en el món del màrqueting modern és imprescindible pensar fora del quadrat habitual que sol ser el sota caballo rei de sempre i que quan tu estàs pensant fora del ABC de sempre, doncs la veritat és que comencen a aparèixer una quantitat enorme d'opcions.
Val a dir també, i aquí també vull fer una defensa dels professionals del màrqueting, que som gent que a vegades també estem una mica banalitzats, però un professional del màrqueting és una persona que està especialitzada en una determinada funció i que no necessàriament els propietaris d'un negoci o fins i tot els directors generals d'un negoci, i em poso com a exemple la meva pròpia empresa, estan preparats per fer. I jo crec que a partir d'aquí tot és qüestió de començar i jo també us voldria preguntar, abans de continuar, i possiblement et toca, Pepe, a tu opinar sobre tota aquesta quantitat de continguts que estic aquí abocant, quants de vosaltres teniu un pla de màrqueting? Entenent que un pla de màrqueting pot ser una pàgina. Un pla de màrqueting, que jo us digués, ensenya'm el teu pla de màrqueting. Un pla de màrqueting allà al fons, dos plans de màrqueting al fons. El pla de màrqueting pot ser com el primer contracte del Messi, pot ser escrito en una servilleta. ¿Vale? Sí, claro. Yo no estaba, me hubiera encantado estar, pero no. Ah, Torrecilla sí que lo conozco, que fue profesor mío. Carlas Torrecilla. La galería en realidad, el tema clave que tenemos aquí es que de alguna manera hacemos cosas que el marketing ya ha identificado, pero las hacemos hace muchos años. Entonces, de repente, el Carles, es una anécdota que a mí yo lo he explicado a varios artistas y es curiosa. Y nos puso, yo no conocía el tema del lead nurturing, ¿no? El lead nurturing es el lead nurturing, sí, correcto. Bueno, lo puedes explicar tú si quieres, pero bueno, alimentar al cliente, ¿no? No sé si tenemos tiempo. Hacer seguimiento al cliente y estar... Entonces, de alguna manera nos dimos cuenta que nosotros, las galerías, básicamente es lo que hacemos. Es decir, ese seguimiento del cliente, estar pendiente, oye, ¿qué tal? Hacerse amigo de él, eso ya lo hacemos. Entonces, que de alguna manera esas cosas ya las hacemos, no sabemos cómo se llamaban o cómo el marketing las había aplicado. Bueno, es más chic decirle así. Sí, es más chic decirle así, pero de alguna manera ya... Es decir, nosotros muchas veces hay anécdotas de galeristas que dicen, yo cuando vino Rafael Ortiz contaba una vez que unos coleccionistas, una gente de Sevilla que quería comprar arte, fueron a verle y él dijo, no os voy a vender nada. Primero vamos a ir a unas exposiciones, voy a recomendar unas exposiciones y a partir de ahí, poco a poco, cuando os sintáis cómodos, ya podéis acceder a comprar, pero no la entrada directa. Entonces, claro, que de alguna manera, claro que es una estrategia buena, pero que nosotros ya hacemos ese tipo de cosas, lo que pasa es, claro, ahora cuando comentabas lo de la vinculación, por ejemplo, el Moco, creo, desde fuera, que a lo mejor le faltaría vincularse de alguna manera con el espacio cultural, que no tengo la sensación de que se relacione muy directamente. ¿El espacio cultural de Barcelona? Sí, es el contexto cultural. Ni con el cultural ni con ninguno. Tienes razón, esa es una asignatura pendiente. Lo digo porque a lo mejor lo de Reebok es estupendo y estaría bien incluso hacerlo nosotros con el Weekend, pero esa vinculación con él, y nosotros incluso con Arnaud hemos intentado en algún momento dado, con lo cual los invitamos a colaborar con el ámbito cultural porque estaría bien, ¿no? Yo creo. Quico és el president de l'exposició a Barcelona i per tant parla també dels projectes que porten a nivell de galeries que participen en els grans equipaments, els fan seus en projectes concrets. En aquest cas, no, y que sería incluso al nivel de imagen del Moco, la sensación de que el Moco, siendo un museo, es raro que no se relacione más con el ámbito cultural, aunque no sea un retorno directo. A mí me sorprendió también cuando cuando me ofrecieron incorporarme a esta posición y bueno, estaba en el proceso, la verdad, bueno, me interesé en profundizar, ¿no? Y me sorprendió, y una de las primeras cosas que les dije en la primera entrevista fue esta, ¿no? Es decir, me sorprende que estáis aquí no os conoce nadie, no estáis conectados a la ciudad. Y en el plan que les puse delante al cabo de pocas semanas, uno de los puntos era, tenéis que conectar con la ciudad de Barcelona, no con el ámbito cultural únicamente, no, con la ciudad de Barcelona, ¿vale? Y aquí hay cantidad de cosas que se pueden hacer. Puedo entender el motivo por el cual no ha sucedido esto, puesto que simplemente sus objetivos estaban más seguramente en escalar el negocio, y es muy legítimo y a mí me parece bien. Pero creo que en el conectar con la ciudad de Barcelona debería conllevar mayor notoriedad, mejor reputación, más tráfico, más visitantes, más negocio.
¿vale? Yo ya sé que ahora me estáis mirando diciendo, hostia, este tío es como muy mercantil, ¿no? ¿Vale? Pero bueno, como estamos en petit comité y yo he venido aquí a hablar claro, ¿no? ¿Vale? Me lo hablábamos con Pepe al principio y digo, oye, yo no tengo nada preparado. Bueno, sí tengo aquí 4 notas, pero yo vengo aquí a hablar claro y a, si en algo puedo ayudar, pues intentar ayudar, ¿no? Por supuesto. Sobre les galeries, si sabem, diguem-ne, que hi ha una ràtio de conversió, és a dir, com més visitants tens a les exposicions, hi ha un augment que es tradueix en vendes. No sé si les galeries feu aquest així. I nosaltres l'hem fet sempre, diguem-ne, no? El número de visitants que comptem aquesta nova galeria. Nosotros, yo no sé si hay muchas galerías que cuentan visitantes, pero en nuestro caso nosotros no lo hacemos. O sea, podemos tener una idea aproximada, pero Kiko, es verdad. Permíteme una cosa. A ver, ¿cómo lo digo esto? Esto no puede ser. No puedes no saber cuántos visitantes tienes. O sea, ¿Por qué? no lo sé así, o sea, lo puedo No, hacer no, porque... a ver, no te lo digo a ti. Se lo digo a mi mujer, trabaja en un negocio familiar. Tienen 4 tiendas de ropa. Las fundó mi suegra en los años 70. Y en las tiendas es lo mismo. Tráfico, conversión, precio medio. Ya está. Y la reputación o marca que tú tengas, en este caso en el barrio de San Andreu. ¿Vale? Perfecto. Y se queja, ¿no? Comercio tradicional, en fatal, no nos vienen las clientes, se nos mueren las clientas, se nos mueren, no nos viene. Y yo le digo, mira, Ana, el primer digamos, reto que tú deberías saber es cuánto tráfico. ¿Realmente tienes menos tráfico? Seguramente sí, ¿no? Pero ¿cuánto? ¿Tienes un 10% menos, un 20, un 30, un 40? ¿Vale? Se te están muriendo las clientas porque venden pues, ropa de casa, ropa interior, pijamas, calcetines. Digo, vale, pues tú tienes que empezar a trabajarte a la segunda generación, porque si no, ¿qué? ¿Vale? Y para ello necesitas ese plan de marketing en una servilleta, bueno, en media servilleta, ¿vale? Que diga, oye, yo tengo estos objetivos, ¿no? Mis objetivos pueden ser, oye, yo necesito en mi galería 100 visitas a la semana y quiero vender 25 obras a un precio medio de 1.500 euros. Bueno, invento que, perdoneu, que sóc un ignorant i no sé res d'això. ¿Vale? Sí, pero es igual, ¿no? Oye, objetivos, aunque sea para no cumplirlos. Pero yo sé que yo voy a por esto, ¿vale? Y luego, ¿qué acciones creo yo, o mejor, un profesional, ¿no? Que me pueden ayudar a conseguir estos objetivos, empezando por el del tráfico, ¿vale? Es decir, lo que hago es un poco reivindicar el rigor y la ortodoxia primero, de saber exactamente qué es lo que está pasando, porque queramos o no, el marketing moderno y el marketing digital es, digamos, la quinta esencia de lo que es la función analítica, de saber. El marketing digital se está comiendo a la publicidad tradicional precisamente, más allá de que tenga mucho alcance y conecte mucho con la gente más joven, porque te permite analizar a la perfección. Si yo le doy a Google 500 euros el mes que viene para que me envíe a mi web, ¿vale?, todas las personas que busquen arte contemporáneo en Barcelona, yo sé lo que me va a costar cada visita a mi web, cuántas visitas necesito para vender una entrada, de cuánto importe va a ser esa entrada. Y, ¿vale?, de propina en mi caso, además voy a saber si ese visitante me ha comprado algo en la tienda. Ese rastrear, ¿no?, ese analizar es el nombre del marketing moderno que aún tiene que llegar a muchos sectores. No os sintáis, oye, no. Eso todavía es una gran asignatura pendiente en cantidad de sectores. Y el hecho de que en vuestro caso, por ejemplo, os vais, a mí me gusta la palabra mainstream, ¿no? Vosotros quizá Moco ha conseguido llegar a un museo, yo creo que estaba en que el MACBA tiene 250.000 visitas y el Moco tiene 500.000, ¿no? Si me equivoco, pero igual por ahí debe estar que a lo mejor dobla el MACBA. Es decir, cómo consigue acceder a lo mejor, más o menos, para hacernos una idea de que
Y cuando viene Obama no va al MAC, va al moco. Es decir, eso se consigue seguramente accediendo al mundo del mainstream. Seguramente a las galerías, ese mundo del mainstream, nunca llegaremos, o a lo mejor no nos interesa que se nos llene. Hay galeristas que dicen, yo no quiero tener la galería llena, quiero tener a la gente concreta. Entonces, ¿hay un marketing de nicho o el marketing siempre tiene que ir a lo masivo? El marketing en los sectores maduros tiende a la segmentación, cuando no a la hipersegmentación, que es lo que Pepe mencionaba. Dice, oye, ¿tú quieres vender cuadros? ¿Por qué se los tienes que vender a amantes del arte? A lo mejor se lo puedes vender a inversores, a lo mejor se lo puedes vender a empresas, a lo mejor se lo puedes vender a, no sé, galeristas de otros países. Yo no lo sé, ¿vale? Pero mercado maduro igual a hipersegmentación. Y luego esos segmentos hay que gestionarlos de manera separada y lo único que los une es esa acción mainstream, ¿vale? Pero que en realidad lo otro pasa por delante de esto, en mi opinión. Sí, yo valorando mucho las aportaciones que estáis haciendo, hay algunas con las que evidentemente tengo que manifestar mi desacuerdo, y es que el mundo de las galerías no es un mundo lineal, es un mundo, ya lo sé que hay otros mundos que tampoco son lineales, pero el mundo de las galerías es especialmente complejo y diverso, ¿eh? Es decir, incluso partimos de lecturas muy distintas en torno al universo creativo o incluso a nuestra participación en tanto que elementos de la cultura a veces se nos confunde también, de forma interesada, supongo, con una simple tienda o una simple, dijéramos, espacio intermedio entre la obra y el cliente. No es eso, es evidente que no es eso. Las galerías de arte tienen una tradición continuada y acreditada desde prácticamente desde el siglo XVI, han sido importantes, han hecho importantes aportaciones en el mundo de la cultura, pero sin embargo no dejan de ser, insisto, muy complejo y muy diverso su trabajo. En todo caso, yo creo que sí que habría que, para saber exactamente, tenemos un problema realmente, tenemos un problema y un problema de una cierta gravedad. Y es que de unos años a esta parte ha caído el número de ventas, yo no voy a decir en picado, pero los datos están ahí. El año 2023 al 2020, creo que en subastas solo se perdió un 20 y tantos %, bajaron el número de las subastas, lo cual son muchos cientos de millones, y solamente en el mundo de las subastas. Y si eso se refiere al arte contemporáneo, prácticamente casi el bajón más extraordinario lo tuvo el arte contemporáneo, las ventas de arte contemporáneo. ¿Y cuál es la razón? Habría que ir a buscar primero la razón para saber qué diagnosis podemos hacer y cuáles son los recursos, ¿no? Y yo creo que una importante, no la única, pero yo creo que una importante es la pérdida de prestigio del arte. Es decir, el cómo el arte ha pasado a ser, de ser un objeto que formaba parte de un elemento de distinción, de prestigio en los sectores sociales. Yo recuerdo, y tú también te recordarás, cuando celebraba aquellas firas a Londres de la Frieze y la SRU, ¿no?, a la vegada. Y recuerdo haber estado, porque fui en un circuito con coleccionistas, recuerdo haber estado en una fiesta en la que unos cuantos ejecutivos, ¿no?, de la City estaban allá, y uno de ellos había comprado una obra en SRU y efectivamente la estaba presentando junto con el galerista y el artista al conjunto de sus amigos. Y estaba ni más ni menos destacándose como un personaje, pues, de prestigio. Cómo eso iba a contribuir a prestigiar a él mismo lo que había descubierto en SRU, entre otras cosas, porque era buena desde el punto de vista que encontraba interesante, y entre otras cosas también porque probablemente el año que viene ese artista que había descubierto en SRU estaría en Frieze con una tasación infinitamente, o infinita no, bueno, mayor a la que él había comprado. Claro, eso ocurría en los años 90, es decir, la década de los 90, y eso ha dejado de ocurrir. Entonces, por esa razón, yo creo que cuando hablamos de nuevos públicos hay una cierta confusión. No hablamos solamente de atraer a la juventud, que sí, que es evidente que sí, pero no solo. Es decir, estamos intentando efectivamente que el arte pueda formar parte del paisaje de cada una de las personas que componen, y en ese sentido es que hay que dirigirse de forma distinta a distintos perfiles. El MOCO hace una labor extraordinaria, y algunas galerías de arte en Barcelona tienen un perfil
de visitantes pues entre 30 y 50 años y otras no lo tenemos, no tenemos ese perfil de visitantes. Y eso no quiere decir que no estemos dispuestos a renovar nuestros proyectos precisamente para incorporar cada vez más a esa gente. Pero los incorporamos, insisto, como visitantes sí, claro que sí, pero como coleccionistas también, y no me duelen prendas en decirlo, como coleccionistas, es decir, como gente que tiene que incorporar a su existencia, a su propia vida, las obras que ahí nosotros exhibimos. Y los influencers, y termino, perdón, tienen valor, claro que tienen interés, pero no olvidemos que los influencers no pueden sustituir el trabajo de los comisarios. No pueden. Está bien desde un punto de vista de los recursos de comunicación utilizar los influencers, pero en principio yo entiendo que el puntal importante, dijéramos, de las galerías de arte, uno de los puntales más importantes siguen siendo los comisarios, por supuesto que sí. Gracias. Sí, yo tenía una pregunta en relación a los nuevos públicos que comentaba primero Pepe y después quizá entre los dos me podéis hacer una respuesta cruzada. Porque Sergi hablabas de públicos adultos ahora y segmentación y tal, y esto alude también a los públicos jóvenes que se hablaba en la anterior mesa. Bueno, yo con Mariña, que está aquí delante mío, somos Barcelona Gallery Weekend, que es Art Barcelona y que también hace Art Nou. Entonces, digamos, Art Barcelona tiene una multitud de galerías que forman parte de la asociación y después eventos que son como momentos fuertes del año y que tienen objetivos que se solapan, pero que son diferentes a los de la galería de forma individual. Entonces, también como comentaba Benito, cada galería, o sea, hay tantos planes de marketing y tantos objetivos como galerías contamos en la asociación y en cada evento, obviamente. Entonces, el objetivo del evento es, en gran parte, federar a los públicos que ya tenemos y crear nuevos públicos. Y comentabas, Pepe, desde fuera, no sé, comunicar desde fuera es difícil, hay que estar en la conversación. Esto, de manera concreta, es muy... O sea, nosotros estamos ahí pico pala intentando atacar al público, atacar en el buen sentido, digamos, que no es del arte, porque el público del arte sí que quizá no de forma masiva, pero ya va a las galerías. O sea, la gente que tiene ya los códigos de lectura, que va a los museos, que va a los centros de arte, también va a las galerías. Algunos ya forman parte de lo que llamamos clientes o coleccionistas y otros están en ello, ¿no? Pero todos aquellos... Nosotros pensamos sobre todo en profesionales liberales que son susceptibles de tener un cierto interés, pues que ya igual ya son público de cultura a otros niveles, teatro, escénicas, etcétera, pero igual el arte contemporáneo aún es, o el moderno aún es una asignatura, pero cuesta entrar. Hemos ido a hacer charlas a colectivos de pues, médicos, de arquitectura, de abogacía, y cuesta mucho, la verdad. O sea, de forma individual sí que hay gente que se va un poco apuntando al carro, pero como de forma global es difícil. Entonces, no sé si tenéis alguna... Nadie dijo que fuera fàcil, O sigui, ningú va dir això. I és veritat que requereix de molt esforç de perseverància, Vull dir que i s'ha d'insistir, però aquesta via és fonamental, és necessari. Jo crec que hi ha molta pedagogia en general a fer. Entendre realment quin és el rol, és a dir, a què associem una galeria d'art, no? I anant, diguem-ne, a l'extrem negatiu, allò, especulació, rendiment econòmic... Bueno, ostres, el rol dels que esteu en galeries, fonamental, és fer una certa prescripció cultural al voltant d'això, és posar en context, obra, ajudar a descobrir què és el que feu, però posar en valor la vostra feina, penso, Vull dir que això és important. Hi ha un excés d'oferta brutal i això despista la gent, absolutament. Ostres, entendre ben bé quin és el rol d'un espai amb parets blanques que hi ha poqueta gent i de tant en tant veus algun vespre que la gent té una copa de cava perquè s'ha inaugurat alguna cosa, entendre què és el que passa allà dins i quin és el vostre rol, ostres, no és tan evident i tan fàcil com sembla, perquè vosaltres sí que ho és, però agafar qualsevol persona del carrer i digue-li això, a què associa, si és que coneix, la imatge de què vol dir una galeria d'art. No és fàcil. És veritat que en el passat les galeries d'art sí que cobrien un altre espectre que ara ha deixat de tenir sentit, perquè aquesta descoberta era evident i passava per aquí, però ara es tracta d'obrir-ho cap a altres mirades, jo penso. Aquest rol de prescripció jo diria que em sembla fonamental perquè és
jo desconfio també una mica dels influencers, vull dir que no, perquè poden ser bastant perillosos, però evidentment si van a favor, fantàstic sigui, no? Però el millor influencers heu de ser vosaltres mateixos o vosaltres mateixes, és a dir, que agafeu una certa veu única, no? I això passa també per la col·laboració entre vosaltres. A mi em sembla fantàstic, o sigui, jo quan penso en galeries penso en Consell de Cent. Jo, sé que hi ha una zona que mentalment jo associo, és com quan anaves a comprar les sabates, anava al carrer Pelai. O jo sempre he associat galeria d'art, i em podeu llançar tomàquets o el que vulgueu, que és el que estem acostumats al sector. Jo, per mi... No, que estic jo al costat. Tu d'amagaràs segur. A l'hipermercat que feia Vinson, jo no sóc col·leccionista, però la meva vocació de conèixer valors contrastats i nous valors passava per allà. I per mi era fantàstic quedar amb els meus amics o gent més propera al Nadal i fer un tomb pel Vinson a veure si veiem alguna cosa que fins i tot podíem regalar a algú. Mor Vinson i no hi ha cap relleu, diguem-ne, que hagi ocupat aquest espai, no? Bueno, és Sí, que aparte... aquesta democratització. Evidentment, l'exposició que hi ha ara al The Hub s'impregna d'això, i jo, com sabia que havia de venir aquí, quan vaig anar a la inauguració de l'exposició d'IKEA a Vinson, pensava en vosaltres. De Vinson i què? Bueno, Vinson i IKEA, però bueno, perquè el centre és IKEA total, són els 100 objectes, però pensava en vosaltres, no? D'una manera natural i d'una manera el més transparent possible, com connectar amb la quotidianitat de la gent, no? Bueno, es que la galería de Vinson no era un espacio comercial, lo que era comercial era Vinson. Creo que ahí está un poco el quid de la cuestión. La gente sigue... No, la de Vinson venia a les peces per Nadal. Sí, pero digamos... Bueno, por Nadal sí, pero tenía una programación también durante el año. Siempre estaban a la venta. Ah, no sé, pues mira, yo que todavía no era tan el mundo del arte, iba como visitante pura y dura, sin pensar que... Jo vaig comprar, Ok, pues mira. Es que no sé, pero creo que en el caso de nosotras las galerías ahora, lo que frena más a la gente es que se piensa que si uno no tiene los códigos de lectura, dos no van a comprar, no son espacios que son suyos. Entonces esto es lo más difícil. Y en relación a lo que se hablaba antes de Under 35, en nuestro caso pienso, bueno, yo no soy galerista como tal, pero creo que sí que por voces que escucho, aparte de el trabajo directo de compra, y compra es coleccionistas que compren obra, programadores que trabajan con los artistas, etcétera, etcétera. También hay toda esa labor de que la gente joven de ahora se convierta poco a poco en primero espectadores y después compradores y compradoras. Y en nuestro caso es mucho más difícil porque lo que se comentaba antes de, pues si en Fabra y Coa se hace un evento, esto ya se hace en Arnaud, por ejemplo, una fiesta de inauguración, pues que lo que queremos es que vayan a las galerías, no solamente al evento. Y claro, las galerías están distribuidas en la ciudad y son muy distintas una de otra. Entonces, atacar de nuevo con la misma connotación de forma individual y de forma comunitaria és com el gran challenge, jo crec que tenim. Però igual el concepte d'inauguració o de generació d'esdeveniment se li pot donar voltes. Vull dir que poden passar coses que no sigui simplement que hi ha una tarda, un vespre, cada X temps que s'inaugura una exposició. Vull dir, si el que veieu que és un benefici per vosaltres és aquest tràfic, home, es poden inventar moltes coses. Jo pensava en vosaltres en l'exposició del Robbie Williams. Allò, pum, disparar cap a una altra banda i dius, de què m'estàs parlant? I això em va fer connectar, no sé si en recordeu, un cicle que va fer la Fundació Miró fa uns anys, que cedia un espai per una mirada totalment diferent a l'obra d'art, que eren grups de música, que interpel·lava els joves. Ostres, algú que m'està parlant des d'una altra posició i que em relaciona... Bueno, tu ho saps perfectament. Ho has muntat tu. Vull dir que aquesta mirada disruptiva és fantàstica. De perdidos al río, que diuen. Sí, però jo, si me permites, perquè no sé si es parla en català aquí o en castellà. Català? Vale. No, si em permeteu, des de la meva visió externa i neutral, és a dir, jo us veig com a sector, com tants d'altres,
però un sector que esteu molt enfocat a producte i insuficientment enfocats a mercat. Nuestro arte, nuestros cuadros, nuestros artistas, nuestra exposición. Bueno, aquí se habla poco de, oye, ¿dónde está público? Claro, si yo supiese dónde está el público que va a venir esta tarde y va a comprar 2 cuadros, pues seguramente no estaría sentado aquí, ¿vale? O sea, pero yo por lo menos, ¿no? Que una de mis áreas de especialidad es el diseño, el análisis de lo que se llama Customer Journey, ¿no? No quiero introducir muchos palabras, ¿no? Pero es decir, el análisis, la radiografía, la autopsia, ¿no? De todo lo que sucede, ¿vale? Con un cliente desde el momento en que entra en contacto conmigo, a lo mejor ni siquiera físicamente, sino en un espacio digital, ¿no? Es decir, ¿dónde están los puntos de contacto claves para que pase lo que yo quiero que pase, ¿vale? Esto es poner al cliente en el centro y sacar, porque no caben los dos, los dos no caben, sacar el producto de ahí y poner al cliente, ¿vale? Yo, como os digo, pues no, tampoco es que sea un gran aficionado al arte, me gusta y quizá al cabo del año visito 3 o 4 galerías de arte, o en Barcelona, o si estoy de viaje en alguna ciudad. Yo no recuerdo la última vez que en una galería de arte en Barcelona, pues al entrar se me dirigiera alguien para preguntarme algo, para pedirme mis datos, para invitarme a algo, ¿vale? Bueno, yo probablemente podría ser target comprador de una obra, bueno, no de mucho, pero tal, ¿no? ¿Vale? Entonces yo, me encanta, ¿no? Calle Petrichol, Musell de Cent, pues como digo mi mujer, entramos, a veces ni siquiera me dicen buenas tardes, ¿vale? Porque la persona está detrás de una pantalla, como medio escondida, no digo que sea vuestro caso, ¿vale? Tampoco, ¿vale? Entro, me paseo por allí, me voy y digo, hostia, cojonudo, ¿no? Es una visita gratuita, me gustará más o menos aquel contenido, pero nadie me ha dicho nada, nadie me ha pedido nada, nadie me ha invitado a nada, nadie me ha sugerido nada, nadie me ha entregado nada. Hostia, pues si yo pintase ahora en una pizarra el Customer Journey, pues a mí me parecería bastante mejorable, ¿no? ¿Vale? Con esto lo que quiero hacer es una reflexión en relación a esto, ¿no? Es decir, no podemos, no en este sector, en cualquier sector hoy en día, no podemos ser tan foco producto, tenemos que ser más foco cliente, ¿vale? Y conocer bien los resortes para que ese viaje del cliente sea productivo para nosotros, ¿vale? A veces yo ya sé que cuando uno mira la cuenta de explotación dice, hostia, como no llegamos porque tenemos que vender este trimestre tanto, vamos muy atrasados, ¿vale? Pero es inevitable, ¿no? Es decir, yo pienso que hay todo un camino previo a esa transacción, ¿no? A esa compra-venta para vosotros, ¿vale? Que hay que trabajárselo. Y ya sé que estáis a pico y pala, no tengo ninguna duda, ¿no? ¿Vale? Pero quizá un enfoque distinto, un poco más actualizado, si quieres, donde, insisto, el cliente esté en el centro del asunto, no, el cliente no, los muchos tipos de cliente, ¿vale? Nos situamos ahí y a partir de ahí construimos el plan de acción que nuestros recursos nos permitan, ¿no? Però des d'esa visió. No és consol, perdó. No és consol perquè això ens passa a tots, aquesta reflexió. Més que mercat m'agrada dir que som un sector de serveis. En el moment que poses l'usuari en el centre, som serveis. I nosaltres som fantàstics fent producte, fantàstic. Nosaltres fem unes obres fantàstiques, ben il·luminades, una escenografia, intentes trobar el càsting ideal, no sé què. Però, ostres, i tot el que envolta això, que no és només que tinguis un bar fantàstic perquè la gent pugui socialitzar, que és absolutament imprescindible, aquesta això que tu reclamaves, sinó tot el que fa des que la gent connecta fins que després pot tenir una relació continuada amb tu.
tot això, concebre això, requereix d'una anàlisi, d'una planificació òbvia. Una última intervenció i anem a l'última sessió. Sí, va. El problema es que hay alguna gente que lo que la frena es que alguien se te puede acercar. Porque Perdona, que no te hay entiendo. alguna gente que le da cierto miedo que cuando tú entras a una galería se te acerque el galerista, porque si tú no, me refiero ahora a público general, digamos, como esos nuevos públicos todavía más potenciales. Sí. Alguna gente todavía sí, ¿eh? Públic general no. Pero eso también pasa en el Corte Inglés. Iba a poner este ejemplo. Necesitaríamos la escalera Yo mecánica estoy del en la Corte sección de sastrería y paso Sí, de que me pero- vengan a agobiar. pero la gente en cambio, piensa que un jersey se lo puede estará comprar y una obra de Pepe arte. allí y estará deseando que alguien se le acerque y le ayude, ¿no? És que, No. Porque yo he dicho que una de las 4 palancas de este negocio se llama conversión, ¿vale? Y en vuestro negocio hay que asumir que el porcentaje de conversión será bajo. Es decir, habrá más fracaso que éxito. Por cada 10 personas que entren por la puerta, a lo mejor me compra 1 o ninguno. Y esos son 9 o 10 fracasos. Pero eso hay que entenderlo. Pero ese fracaso yo puedo gestionarlo de bastantes maneras, porque es ese comprador potencial que hoy no compra puede serlo de mañana. Se puede ir de aquí y puede hablar bien de mí, me puede recomendar, puede volver, ¿vale? Entonces, eso que es una realidad en esa actividad de venta que vosotros tenéis, pues eso hay que asumirlo. Pero créeme, ¿vale? En esta actividad y cuando hablas con redes comerciales y vendedores, ¿vale? No faltan explicaciones, ¿no? En los vendedores nunca faltan explicaciones para la no venta. Si no es la meteorología, es la crisis. Y si no, son las elecciones norteamericanas. Y si no, la gente está triste porque el Barça perdió. Sí, ¿vale? Pero, insisto, más allá de esto, a mí me gustaría, ahora, la próxima vez que vaya a una galería, oye, pues aunque yo no lo quiera, pues que me venga alguien de vosotros, ¿vale? Me dé las buenas tardes, ¿vale? Me ofrezca un café, ¿vale? Y a lo mejor vuestro plan de marketing es 5.000 euros al año en cafés. Bueno, pues esa es mi acción principal de marketing. 5.000 euros en cafés. Tú, cada bicho viviente que entre aquí, que a mí me parece que puede tener opciones de convertirse en un cliente, pues le invito a café. Y si yo le invito a un café, hostia, seguramente podré hablar con él. Y si puedo hablar con él, averiguaré. Y si averiguo, sabré que a lo mejor le puedo ofrecer o le puedo hablar tal. Bueno, no sé, ¿no? Es decir, hi ha alguns paral·lelismes del vostre món al de les llibreries, perquè estic bastant en contacte amb ells. Evidentment no hi ha obra com a tal perquè els preus no tenen res a veure, però pareu una mica d'atenció a què és el que fan. L'altre dia parlava amb el Xavi, el de No Legiu, que és un cas paradigmàtic justament de com treballar aquesta vinculació emocional i afectiva amb la gent. I recordo que li vaig llegir una entrevista que va dir: a mi que la gent llegeixi no me la sua, va dir literalment això, aquest era el titular. Evidentment no, quan grataves, ell va buscar una ubicació concreta per motius molt concrets. On estan les biblioteques, un barri que no té llibreria i a més al costat d'un mercat? Allà vull ser-hi. I jo ja generaré la necessitat. I ho ha aconseguit, ja ha reeixit amb això. Però recordo que em va fer una reflexió, quan ens vam veure l'última vegada, que em deia, jo, en el fons la clau, i als de màrqueting ens encanten els palabros, Customer Journey Map, el chart, el que vulguis, Claro, loyalty, palabras Tal qual. para avorrir, sí. Però a nivell de, sobretot de comunicació, allò, que sigui sexy, no? I ell deia, mira, el John Waters deia, si vas a casa d'algú i no té llibres, no te'l tiris. No és sexy. Intenteu trobar per què pot ser sexy anar a una galeria d'art. Molt bé, escolteu, hem de deixar aquí i anem a joc a la propera sessió. Us agraïm, Sergi, moltes gràcies. I perdoneu, perdoneu si he sigut massa directe en algun moment, perdoneu.